Ara jo faré un parell de preguntes a la Clara i al professor Waters. Intentaré que sigui breu, que no ocupa gaire espai, perquè funcioni. Jo a la Clara li preguntaré en català i ella respondrà en català, i jo mentrestant a cau d'orella li traduiré en el professor Waters el que està dient la Clara. En Cabat li faré una pregunta en anglès amb ell, ell la respondrà en anglès. Quan hagi acabat, jo em faré un petit resum en català. No traduiré simultàniament, sinó per si algú no sap anglès, doncs jo faig una mica de resum de què va la història. I aleshores començo amb una pregunta per la Clara, que aquesta pregunta és si des de l'experiència de ser eurodiputada la percepció és que la Unió Europea és hostil al dret a l'autodeterminació. Els poders establerts, els estats membres i el Consell d'Europa, sí, són hostils a l'autodeterminació, evidentment, perquè són estats i els estats no volen complicacions. Per tant, la resposta és sí. Vaig a fer un parèntesis, a més de respondre la pregunta, vull agrair-vos a tots els que heu vingut avui aquí. Em fa molt goig poder actuar a la meva ciutat per primera vegada i moltes gràcies per acompanyar-me avui en aquesta sala tan... Prou. Gràcies. I'm asking you the same question. Would you say that European Union is hostile to the right to self-determination? And if so, why? So I can't say whether I agree or not, because I don't know. And give us some hope, please. I think that's probably a fair thing to say in terms of the instance. So the individuals in it, obviously not necessarily, and I think the states most assuredly. And so to the degree that the EU, like any international organization, is in important ways a creature of its creators, we can expect that it's going to reflect their views. And we saw that in the events surrounding the referendum. I do think, and I was having an interesting conversation earlier today, that I was convinced by the argument I heard that there's sort of some daylight that one could find between the institutions and the states that for the most part are much more resistant to this, whereas one might find some more optimism inside the institution, particularly sort of in the judiciary. We see this in the case here, where because of claims about rule of law, some notions of European citizenship, it might be that those institutions will be, shall we say, less hostile than the states that are thinking in political terms about this question. Què creus que es podria haver fet diferent l'any 2017 per tal que la reacció de les institucions europees no hagués estat tan manifestament hostil, o si és que es podia fer alguna cosa? Es podrien haver fet moltíssimes coses, i si ara ens posem a passar llista ens passarem la resta de l'estona fent la llista de tots els deures que no es van fer. Per tant, sí, d'entrada, els deures que no es van fer abans. Clarament, la política exterior prèvia al referèndum del 2017 va ser altament defectuosa, i per tant aquí, no, em sembla que no cal que entri a detallar-ho, però hi havia una part de preparació que segurament tenia que veure, que el fet de que no es fes segurament tenia que veure amb la manca de preparació mental del govern en aquell moment, probablement del poc que semblava que això es pogués convertir en una realitat, i probablement una relació entre el poc que es va preparar i el poc que sí creia, en el sentit de que fos una cosa que s'hi pogués arribar pels motius que fos. Ara no ens posarem a fer judicis d'intencions, que no és el moment. A part d'això, crec que sobretot el que es podia haver fet després del referèndum era senzillament complir el mandat del Parlament de Catalunya, i això és el que no es va fer. Per tant, a la mesura que s'hagués fet això, evidentment això hauria creat una situació de facto que certament hauria causat dificultats als poders espanyols i hauria forçat una reacció diferent
dels poders europeus. No estic dient que fer això sigui bufar i fer ampolles, però és que fer la independència no és bufar i fer ampolles, i per tant el que es podia haver fet és efectivament portar el resultat del referèndum a la pràctica. Ara li vull preguntar al professor Waters sobre un aspecte que apareix en el seu llibre. Una mica ja ens ha avançat el documental. Ell defensa que tot el nostre sistema internacional està basat en una idea d'estabilitat que impedeix el canvi de fronteres, i ell sosté i explica i argumenta en el llibre que és al revés. És la manca de flexibilitat, la rigidesa de les fronteres el que genera inestabilitat, i ell proposa un principi de secessió molt transparent i molt clar. I ara li demanaré, sisplau, si ens el pot explicar. So, the question is, in your book you talk about how borders are the problem and not the solution for stability, and then you propose borders in the sense of fixed borders of the current state of affairs, and then you propose principle of secession that's very straightforward, with no other conditions than, you know, democratic plebiscite. Could you explain to us this tension between the rigidity of borders as being a source of instability and how your principle might be something that solves part of the problem? Yes, well, I'll try. I do think borders can be a source of stability. It's not true that they always are, but we operate on the assumption, and I think it was mentioned in the film, that fixed borders are always stabilizing. That's been the assumption since World War II. And I think it's demonstrable that at a first step, there's very little evidence for that assumption. It's an assumption we haven't tested. And I think there is some evidence that it is often not true. And that's when we find societies in which there are often compact communities of difference. It can be linguistic, it can be ethnic, it can be regional or political, where a group is, in a sense, structurally a minority. And this is true even in a democracy, where a group can be a kind of permanent loser in the democratic process simply because it is outnumbered. And a great example, though not necessarily a democracy at the time, would be a place like Kosovo, where inside Serbia, Kosovar, Albanians were a permanent minority, and there was no way around this, even if you liberalized the country. Whereas now, of course, they're a majority, and this is purely a function of the borders. So this is the starting point, is that we should recognize that the condition of being a minority is a function of borders. And before I suggest the solution, I should add one, I think, important qualification. It's not the case that it's easily misunderstood. It's not the case that a multi-ethnic or multi-linguistic society is necessarily unstable. The point is that when there is instability in a society or oppression, it often can be traced to the fact that groups that have different political identities are locked inside a single community. So when multi-ethnic communities work, I think that's great. The problem is we don't have, in our contemporary system, we don't have any tools to respond to those cases in which things like human rights and democracy don't resolve those tensions. So that's the problem. So you asked about a solution. I'm now going to cheat and use the translation to pretend I've explained it properly. The solution I propose in the book, and it's only one that one could imagine, is to propose a truly self-determining process where communities identify themselves as candidates for statehood and advance this claim through a plebiscite. The model I'm pointing to is the one that's used after the First World War, though with some important modifications. In the model I'm proposing, the claim would be, and I consider this a component of international law. I want it to be a legal norm, because the existing system places so many legal and diplomatic resources in the hands of states, that I want to construct it like a human rights norm, so that communities have a kind of resource, very marginal, to negotiate and contest with the state, in the way we do with human rights. It's a very weak system, but it allows communities to
to make a claim against their state, and I'm imagining this being the same. So that basically, communities would be able to self-organize, hold a referendum on the basis of which they could make a claim that they have the right not to secede, but to negotiate an exit, and that a state would have to recognize this. This is similar to what we see in the Canadian context, so that's domestic. And I propose it having a few specific qualities that I think are of note. One is that it's completely self-organized. This is a classic problem in self-determination. One of the criticisms is who decides who the people are? And my answer is it's going to have to literally be self-identified. Communities that are interested in this question, proposing a territory on which it's to be decided, and then all the people who live there, are citizens there, have linkages to that area, have a right to vote. And if you can win a majority or a super majority in that area, that's what gives you the right to begin that process of negotiation. So just very briefly, I want to note the one or two features or the reasons why I think it should be organized in this way as a right. One is that it's not based on any claim about language or ethnicity or any kind of identity. This is the classic criticism of, for example, Wilsonian self-determination after the First World War, is that it assumes that people want to live in a state based on their ethnicity. And that's sometimes true, but there are reasons, I think, why we as a global community are suspicious of those kinds of claims. And instead, I think we ought to base it on a pure political desire expressed in a referendum. So it's not based on ethnicity, and it's also not based on claims about history or justice. Many times groups claim a state because they used to have one in the past, for example, or because they have suffered in the past. These are discourses that many of you will be familiar with. And they can be very powerful, but it's also clear that nobody agrees on what the past is or what justice is. And you'll be familiar with that too, because people elsewhere in this country don't agree about the story of this place. So the only way to make a claim that other people might have to acknowledge is for it to be thin and procedural and based on proof of desire today, a political desire, and that's what we use elections for. So we can't say it's because something happened in 1700 or because we used to be a state, but we can say it because today, 60, 70% of people in some space can make that claim. That's true in places like Kosovo. It's not because of the war, it's because most people in that place clearly want that and can express it in elections. Deixa'm allargar-te la pregunta que t'he fet abans per dir-te si hi hagués un procés d'independència com demana el país, més enllà de la preparació de la que parlaves, quina és l'actitud diferent que caldria tenir o què és el que ens que és el que mancaria per tal que aquestes institucions que semblen aparentment hostils reaccionessin d'una altra manera? Fets. Sento les preguntes i els donen respostes breus. Fets. Les institucions europees o internacionals, els estats importants a l'ordre internacional reaccionen als fets, no reaccionen als discursos, a les peticions de solucioneu-nos el problema. En això no necessiten reaccionar-hi si no hi ha fets. Per tant, no estic dient gran cosa, perquè ja us ho he dit abans, o sigui, el que va faltar van ser els fets consumats i en una nova represa del moviment per la independència només ens posarem en una situació de jugar el partit, no dic de guanyar-lo, però de jugar-lo amb fets. I per tant, si hi ha hagut una decisió d'un Parlament de Catalunya que arriba fins a determinat punt de declarar la independència gràcies a un resultat electoral, gràcies a un referèndum o el que sigui, té un mandat democràtic, bé, el següent pas és que hi hagi un govern que executi aquesta decisió. In your book you say that self-determination processes usually have failed in the past. Can you explain us why this is so? What's the reason behind this failure? So li he preguntat per què
En el seu llibre explica per què fallen els processos d'autodeterminació o per què han fallat fins ara. I aleshores li pregunto... No tots, suposo. No tots. Per què normalment han fallat els processos d'autodeterminació? I li he preguntat si ens ho pot desplegar una mica. Okay. I think maybe we could say self-determination processes succeed tremendously if we define them the way they're defined in law since World War II. There are very few colonies left, so well done. But the problem is that we used to think of self-determination as being something else, about the right to make a new state, and that has disappeared entirely, except for from the discourse of communities that are still thinking in those terms. But in law and global politics, yes, that they tend to fail quite dramatically. Why? I think if I understood what you were saying, the Clara's answer earlier was about the importance of playing the game. That's what my project was about. The problem is the game has rules that are very, very strongly biased against any group that doesn't already have a state-like territory. So it fails because very few times do we find countries with an interest in breaking that rule or in supporting groups that do. And states have tremendous diplomatic resources. We saw in the film an example of that, to control, push back on, and if necessary, crush movements that try to break that existing order. I et volia preguntar dues coses que són la mateixa en realitat. Una, quina és vista des del Parlament Europeu, quina és la reputació i influència de l'estat espanyol i qui són els nostres amics? Quan intentes explicar-nos, segur que detectes, ja sigui o bé per països o bé per partits, no? Gent que n'és més propera o més llunyana, i quina és la veritable influència que pot tenir l'estat espanyol i per què en aquesta mena d'institucions. A veure, els països no tenen amics, tenen interessos. No estic descobrint res nou, eh? Però, per tant, d'entrada, si volem identificar enemics, hem d'identificar interessos. I en el joc de la geopolítica present no en tenim gaires. Potencialment, davant d'uns fets, jo crec que hi hauria interessos i serien els veïns. Però, esclar, això requereix estar disposat a jugar fora de les regles del joc de l'estatus quo. O sigui que jo sóc molt simpatètica de tot el que ens explica el professor Waters, però em sembla que és... les coses avançaran també en el dret internacional, també avancen amb els fets. I per tant, està molt bé que els acadèmics d'alt nivell facin bones propostes per l'acadèmia jurídica i per la política internacional, però el fet és que si els drets humans ara formen part del corpus del dret internacional i formen part dels fonaments constitucionals dels països democràtics, que són uns quants, si més no, no sé si la majoria, però en tot cas molts. Si això ha passat és perquè hi ha hagut moments en els que s'ha jugat el joc fora de les regles del joc. I per tant, diguem-ne que jo la meva resposta tornaria a ser bé si som capaços de jugar malgrat que les regles del joc no ens són favorables. Jo crec que els nostres amics acabaran sent els nostres veïns. I no vull, i els veïns són els veïns geogràfics, els veïns, digueu-ne, culturals, els veïns industrials, qui són els nostres clients. Tenim una economia molt diversificada i per tant això tampoc és tan fàcil d'identificar. Però vaja, jo crec que les amistats vindran per aquí i històricament hem demostrat que sobrevivim en aquest context. Per tant, ja ho sé que no, això no és una llista de dir no, és que els alemanys, els no sé què...
No, ara mateix jo crec que no em veig amb cosa de ser més específica. A dintre del Parlament Europeu és evident que hi ha grups polítics que es miren la nostra causa amb més... amb simpatia, siguem honestos, no hi ha ningú que estigui disposat a moure's abans que ens moguem nosaltres. Ningú! Ningú! Hi ha qui es mira amb més sorpresa el comportament de l'estat espanyol davant d'un moviment que és democràtic i pacífic. I això, bueno, està... doncs, ben, jo ho veig això bastant ben repartit a dintre dels grups democràtics, doncs tant l'esquerra europea com els socialdemòcrates, on també hi ha el PSOE, o sigui que hi ha de tot, els liberals, on també hi ha Ciudadanos, i fins i tot el PP europeu, hi ha gent, diguem-ne, perfectament capaç d'entendre les nostres posicions i que potencialment podrien ser amics en un moment en el que ja estiguéssim demanant als amics que fessin coses perquè nosaltres també n'hem fet. Però la notícia és que fins que no ens movem nosaltres, allà se'ns miren amb més o menys curiositat, però no són ells els que ens trauran les castanyes del foc. El que ha explicat el professor Tim Waters, jo estic molt d'acord en aquesta idea de dret a l'autodeterminació basada en el consentiment democràtic. I la nostra idea de referèndum era, evidentment, explicar doncs, que hi ha tot un poble que té, doncs, fins i tot en uns moments, com prèviament en la consulta del 9N, ja hi havia molta gent, fins i tot del PSC o gent d'amics meus que eren del PSC, que tothom estava d'acord en què aquest conflicte s'havia de decidir democràticament en aquell moment, fins i tot els comuns o molta gent doncs, que considera que si hi ha un conflicte doncs, s'ha de decidir d'aquesta manera. Ara, com a professora de dret internacional que dono classes sobre aquest tema a Ginebra, crec que la visió de l'autodeterminació com a purament basada en el consentiment democràtic hi ha molta gent que no l'entén com a legítima. Per què? Bé, jo l'any 97, 98, 99 vaig viure al Canadà i vaig fer una tesi doctoral sobre els drets dels grups i els drets de les minories i en aquell moment molts anglòfons a Ottawa, on jo vivia, consideraven que aquest intent de secessió del Quebec era el que ells li deien una vanity secession. Et vols separar per vanitat. Això fent una analogia amb el divorci, diguem, que hi ha molta gent que creu que, bueno, que hi ha una moralitat en el divorci entre persones. Que si jo ara deixo el meu marit i dic, bueno, me'n vaig, per què? Què t'hi he fet? I jo dic, ah, res, només que vull marxar. Adéu. I marxo. Hi ha molta gent que aquest tipus de moralitat la considera egoista. Llavors, jo en el temps, en molts anys que he donat classes sobre això i he fet moltes conferències sobre això, crec que hi ha una visió que és legítima, basada en el consentiment estrictament democràtic, però que no causa molta simpatia si no tens un argument de legitimitat històrica. I en aquest sentit, per això penso que la visió exclusivament republicana de voler ser una república té una resposta lògica que diu, bueno, i per què? Per què? I en aquest per què, tots aquests arguments de violacions de drets humans, tots els teus arguments de que no pots parlar en la teva llengua a casa teva i que pots ser, com deien al Quebec, estranger a casa teva. Tots aquests arguments, doncs, considero que encaixen en aquell valor del nacionalisme cívic, no del nacionalisme ètnic, per descomptat, que donen legitimitat a la nostra demanda. I en aquest sentit, doncs, tinc més dubtes sobre la visió del professor Waters exclusivament basada en el consentiment, perquè el consentiment encara no diu que hi hagi una moralitat o una legitimitat en aquest consentiment. If I understood, so part of the comment had to do with the problems of basing independence claims on consent through if I understood the comments as they were translated, I think I would agree it's sort of the least bad system. It's true that consent is not sufficient for lots of actors, and I think as a matter of international law, it's not clear that it matters at all. I'm definitely making an argument from the margins in terms of my own discipline. The reason I think it makes sense to invest in it is that it is probably the basis that has the most traction.
So it links to claims about democracy that many actors respect, even if they don't always practice it. Even non-democratic states pretend to be democratic. But all the other bases are just more contested. That's how I see it. So claims about history and justice, nobody agrees on that. I was thinking, if you think about the claims often made in the Catalan case, Madrid doesn't agree, right? Brussels doesn't really care, and Washington doesn't even know what you're talking about. These are really different claims. But democratic claims can be understood. So I agree that consent is not a strong basis, but I think all the others are even weaker, and that's why it makes sense to invest in it. Diu Clara, és de la Montse, diu, és evident que aconseguir la independència arrossegarà un cost, creus que la situació que tenim avui estem disposats a assumir-lo? I ell, la Montse, respon entre parèntesis, no em sembla que sigui així. Bé, jo no ho sé. Jo crec que és evident que després del fracàs de l'últim intent, si ens plantegem fer-ne un altre, hem de ser conscients, hem de ser més conscients, en la mateixa fase històrica, si ens hi tornem a posar, bueno, d'alguna cosa ens ha de servir el que hem après fins ara. I jo crec que una de les coses que hem après és que potser no érem prou conscients dels possibles costos. I això em sembla que sí que és una lliçó que els que estem disposats a tornar-ho a intentar hem après. Aleshores, si col·lectivament estem prou disposats o no, jo crec que només ho veurem si efectivament tornem a arribar a una situació en la que ens hi tornem a posar de veritat. Per tant, no té resposta a aquesta pregunta avui. I jo crec que la meva resposta és que sí que estem disposats, perquè si no hi estem disposats és que estem disposats a que se'ns mengin els espanyols i a desaparèixer com a poble. I això, si ens ho plantegem en aquests termes, està clar que aquest sí que és un cost que no volem pagar. Jo crec que el principal que hem de començar a combatre ara per tornar, no, a empènyer aquest vehicle que sembla que ha descarrilat, el principal que hem de combatre, jo crec, és el cinisme. I el cinisme és el que ens diu, home, si no ho veu fer aleshores és que no estàveu disposats a fer-ho, si de seguida us veu tirar endarrere, si no deixeu-ho estar perquè això no. I llavors, comprar aquest discurs, la manera que es pot comprar aquest discurs i poder anar a dormir tranquil, és el cinisme. Jo crec que la malaltia que tenim ara mateix més estesa, més que la rendició, que ha afectat a uns quants, però que la gent, no ha afectat a la societat civil, no ha afectat a la gent normal, potser ha afectat els que es guanyen la vida a la política, o uns quants que es guanyen la vida a la política, però no ha afectat els catalans que van anar a votar. Però en canvi jo crec que una de les malalties que sí que hem de començar, bueno, que hem de combatre, que és per començar hem de combatre el cinisme, perquè el cinisme ens impedeix reconstruir confiances i ens impedeix tornar-hi a pensar. I si no hi tornem a pensar, segur que no ho farem. Per tant, jo només vull dir una cosa, tot això no cal, ja li traduirem a la sopar, perquè si no acabarem mai. Jo només vull dir una cosa, jo cada vegada que... A veure, jo també tinc la temptació del cinisme. Jo crec que tots els que hem viscut de forma molt intensa aquests anys tenim la temptació de dir... I per tant, jo quan em poso a parlar amb algú jove, que són els que ho hauran de fer, però si els altres encara hi som, evidentment que també ens hi tornarem a posar. Però si ells no són a darrere, això segur que no hi tornarem. Cada vegada que parlo amb algú jove, dic, tu creus que encara podem fer la independència? I noi, a mi, tothom em diu que sí.
we're asking for advice. What should be our strategy? A strategy of a nation that wants independence in the complex context of the European Union. It's a hypothetical nation in the European Union to be most effective. Wow, that's a difficult question. You know, the last time my country got independence was well over 200 years ago, so it's a bit out of date, our advice. So we've talked about this a bit already, and I know Clara mentioned earlier the importance of establishing facts. I completely agree. As a lawyer, I think it's important to note that law is not actually what drives these questions. These are political questions, and it's about positioning oneself. Law is a contribution on the margins. But having said that, it is an important part of it because the European Union is one of the most law-driven institutions. I don't think things happen in it if you can't make claims that they're about legal competence. And so structuring arguments about independence in ways that register legally, I think, is a valuable strategy. And I'll just give you one example. It's a very small thing, but as a way of improving that margin, there's a union principle of subsidiarity. The idea that governance should be at the lowest level possible. And normally, no one thinks this has anything to do with secession. But it's about picking the right level and the lowest level, in theory, for governance. And it's possible to think of a claim of secession as simply saying, this community ought to be governing in relation to the Union like a state and not a region or something else. It's a reason, in other words, why the idea that independence means you'd have to leave the Union just isn't actually necessary or true. Now, politically, that's where the Union is at, insisting on this, and we saw in the film it's because states like Spain wouldn't agree. But there are plausible legal arguments that it's not true that secession would mean exit. And subsidiarity is a way of thinking about that that could lead us to that answer, as well as close reading of the treaties that don't actually talk about this question. Thank you, Professor Waters, for coming here. Ha vingut expressament per aquest acte. Us repeteixo que al final de la sala podeu comprar tant el llibre de la Clara com agafar un dels targetons amb un codi de descompte per comprar per internet el llibre del professor Waters. I fins aquí l'acte d'avui. No sé si vols afegir alguna cosa. No, reiterar l'agraïment a tots els que heu vingut i les excuses per això del número de cadires. Ha estat un acte que n'hi havia per llogar cadires i no, està clar que no n'hem llogat prous, però procurarem llogar-ne més la propera vegada. Gràcies.